El meu paper és quan, sobretot al principi, quan els nens debuten, necessiten molta informació, no? Perquè han d'estar controlant constantment els nivells de sucre que tenen en sang, i els nivells de sucre que tenen en sang es veuen influenciats pel que mengen, no? Llavors, la meva tasca principal al principi és informar-los de què són les dietes de carboni, com es compten, que siguin experts en comptar, que ho facin primer pesant, en balança i tot, però que després siguin capaços de saber-ho estimar visualment, que aprenguin a ser una mica autònoms, no? Més endavant, quan ja controlen això, ens centro més en que puguin fer una dieta normal, equilibrada, no? Perquè al principi se centren tant en els dies de carboni que deixen de banda una mica la resta d'aliments, no? En canvi, quan ja porten un temps i els dies de carboni estan controlats, doncs se'ls ensenya, doncs, a equilibrar la seva ingesta, que sigui una dieta equilibrada com la que podria fer qualsevol persona, que de fet és així, eh? La dieta del diabètic és la ideal que podríem fer tots. I alguna cosa que no puguis menjar? Nada. L'objectiu és aquest, que la dieta no sigui restrictiva. O sigui, com una persona normal no convé menjar pastís cada dia perquè no és saludable i no és recomanable per ningú, per un diabètic tampoc, però així com abans estan dia a dia tu no menjaràs mai més un pastís, tu no menjaràs mai més un caramel, doncs si saps calcular quants hidrats t'estàs menjant, com reacciona el teu cos, no?, davant d'un sucre senzill en comparació amb com pot reaccionar amb un pa integral, no? saps que reacciona diferent un pastís que una torrada, doncs es tracta d'ensenyar-los això i que ho sàpiguen fer servir, que sàpiguen portar la seva malaltia tenint en compte això, com reacciona el seu cos en aquest tipus de sucre. Es tendeix a que puguin tenir dieta lliure, no?, que puguin ser autònoms, com series tu, com seria jo, que un dia ho calculin molt bé i un altre dia puguin fer una dieta lliure. El que passa és que han de saber què han menjat, o sigui, no poden menjar sense pensar-ho, simplement ho han de pensar.